Mentre nosaltres, ací a casa nostra, ens trobem capficats amb la restauració dels nostres pobles per part del nostre govern maldestre, presidit pel molt deshonorable president, el món gira i gira, preocupadament això sí, ja que fa més de 1.227 dies que Ucraïna viu una guerra infame i injusta i Gaza pateix 644 dies de genocidi propiciat per les tropes israelianes comandades pel general Netanyahu. Alguns països, bastants del conjunt del mapamundi, li fan costat a la proposta de creació d'un estat palestinès que acabe amb aquest desficaci d'ocupació parasitària, diria jo, d'Israel des dels anys 60 del segle passat. Fos com fos, escolteu, parem les guerres, per favor.